Espimsa no té la intenció de renegociar de moment el preu que els venedors del mercat han de pagar per les noves parades. El conseller d'Innovació, Universitats i Empreses, Josep Huguet, creu que la temporada de turisme d'hivern a Catalunya es tancarà amb xifres de rècord. Això es deu gràcies als factors climàtics que estan afavorint les zones de muntanya. Josep Francesc Ferrer ha pres possessió del càrrec de síndic de Greuges en un acte solemne que s'ha fet al Saló de Plens de l'Ajuntament. Ryanair anuncia la posada en marxa de 4 noves rutes que enllaçaran l'aeroport de Reus amb el Regne Unit, Polònia, Holanda i el Marroc. El Port de Tarragona congela les seves tarifes per aquest 2009 amb l'objectiu de no perdre competitivitat en l'actual context de crisi. El conseller d'Innovació, Universitats i Empreses, Josep Huguet, creu que la temporada de turisme d'hivern a Catalunya es tancarà amb xifres de rècord. Això es deu gràcies als factors climàtics que estan afavorint les zones de muntanya. La propera estem a cavall perquè estem en ple turisme d'hivern. Aquest any, els factors climàtics que portàvem molts anys negatius des de fa molt temps s'han comportat d'una forma positiva i com que el turisme de neu també va destinat a un nivell adquisitiu mig alt, serà un any rècord. Per contra, lamenta que la recessió econòmica es pugui fer notar en l'arribada de turistes al país en època estival. Amb aquestes previsions, Huguet ha demanat al sector que comenci a treballar en la recerca de nous mercats emergents i en la recuperació d'altres que en els últims temps havien tingut una davallada, com és el cas d'Alemanya o els països nòrdics. El conseller Huguet ha fet aquestes reflexions en el marc d'una xerrada a la Cambra de Comerç de Tarragona per explicar als empresaris tarragonins el nou pla de recerca i innovació de la Generalitat. Aquesta aposta per aquestes eines com a elements claus per impulsar l'economia. Així assegura que ara més que mai cal invertir en innovació per oferir millors productes i ser competitius. Josep Francesc Ferrer ha pres possessió del càrrec de síndic de Greuges en un acte solemne que s'ha fet al Saló de Plens de l'Ajuntament. Ferrer ha promès el càrrec que ocuparà per 5 anys i al qual ha accedit amb el suport unànime de tots els grups municipals. La seva tasca serà resoldre els conflictes dels tarragonins amb l'administració. En el seu Parlament, Francesc Ferrer s'ha compromès a treballar amb independència, ètica i objectivitat. Ha dit que farà de mediador i missatger davant l'administració. L'alcalde ha destacat que la creació de la figura del síndic de Greuges a Tarragona coincideix amb els 30 anys dels ajuntaments democràtics. Ha remarcat la capacitat de treball i la bonhòmia de Ferrer i ha dit que, sens dubte, se li girarà molta feina. El síndic de Greuges té el seu despatx a l'antic edifici de la Facultat de Lletres, a la plaça Imperial Tàrraco. El Port de Tarragona congela les seves tarifes per aquest 2009 amb l'objectiu de no perdre competitivitat en l'actual context de crisi. L'autoritat portuària deixarà d'ingressar enguany uns 6 milions d'euros. Ara bé, es considera una mesura necessària per continuar sent un pol d'atracció per a les empreses del sector. Així, el Port tarragoní congelarà les tarifes, tot i la previsió de l'Estat d'augmentar-les un 2% aquest 2009. El president de l'autoritat portuària, Josep Anton Burgueser, ha explicat que la mesura afectarà a tots els aspectes que comportin un pagament de taxes, com ara l'atracament de vaixells o el tràfic de mercaderies. També es mantindran els preus de l'aigua i de la llum. L'objectiu de tot plegat és fer un port més eficient i competitiu tot i l'escenari de crisi. Burgueser ha explicat que a banda de prendre aquesta decisió, el Port de Tarragona portarà a terme totes les inversions previstes per aquest 2009. L'empresa Espimsa no té la intenció de renegociar el preu que els venedors del mercat han de pagar per les noves parades. L'Associació de Venedors va plantejar aquesta possibilitat si definitivament el nou mercat no tenia les prestacions pactades inicialment. El tinent d'alcalde i president d'Espimsa, Sergi de los Ríos, ha dit que no tenen la intenció de tornar a negociar el preu de la concessió de les parades. Ríos ha garantit que hi haurà un diàleg constant amb els venedors i ha demanat que es deixi passar un temps fins a conèixer la concreció i els detalls del nou projecte de remodelació. Sergi de los Ríos ha explicat que en 6 mesos estarà enllestida la modificació del projecte inicial. A més, el president d'Espimsa assegura que la decisió de fer la intervenció a l'edifici de la plaça Corsini i construir l'aparcament a la Rambla Nova és ferma. De los Ríos diu també que s'intentarà que les obres del mercat i del pàrquing finalitzin pràcticament al mateix temps.
Els bisbes catalans presenten a Tarragona el seu darrer llibre sobre l'apòstol Sant Pau, tot coincidint amb el final de l'any jubilar. Els bisbes han elaborat el document, atès que l'Església Universal també es troba immersa en la celebració de l'any paulí, dedicat als apòstols Sant Pere i Sant Pau. Es tracta d'un document de 40 pàgines que explica de manera molt entenedora la vida de Sant Pau, amb l'objectiu de fer-ne divulgació entre els més joves. A través del llibre, els bisbes catalans han volgut destacar la imatge de l'apòstol com a comunicador de l'Evangeli i alhora fer una cridada a la unitat de l'Església. L'arcabisbe de Tarragona, Jaume Pujol, ha explicat que l'escrit permetrà divulgar la figura d'un sant que, segons afirma, va predicar a les comarques tarragonines. L'Ajuntament de Tarragona posa els pous de la ciutat a disposició de tota la demarcació en cas d'una situació d'emergència mentre durin els treballs de descontaminació del pantà de Flix. El projecte d'extracció dels fangs tòxics que hi ha al fons del pantà porta associat un pla d'emergència que s'activaria en cas que la contaminació s'estengués aigües avall. Per això s'estan excavant pous al marge dret de l'Ebre entre Tortosa i Vinallop. Aquests aqüífers permetran garantir el subministrament als municipis de l'Ebre. Per complementar aquest pla, l'Ajuntament de Tarragona i també el de Reus han aprovat una declaració institucional en què també posen els seus pous a disposició del territori en cas de contaminació de l'Ebre. L'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, ha dit que la mesura només s'aplicarà en cas d'emergència. Ryanair anuncia la posada en marxa de 4 noves rutes que enllaçaran l'aeroport de Reus amb el Regne Unit, Polònia, Holanda i el Marroc. El primer dels vols començarà a funcionar el 31 de març. Serà el que connectarà la capital del Baix Camp amb la ciutat anglesa de Bournemouth. La resta de rutes estaran operatives a partir del mes de juny. Són les que enllaçaran Reus a Eindhoven, a Holanda, la ciutat polonesa de Poznan i la del Nadó al Marroc. A més, la companyia de vols de baix cost ha anunciat que a l'estiu incorporarà un tercer avió en base a Reus. L'executiu de màrqueting i vendes de Ryanair a Espanya, Luis Fernández, diu que amb els nous destins volen que l'aeroport de Reus sigui més accessible des de qualsevol lloc d'Europa. Estamos hablando de 4 países distintos, como son Reino Unido, Holanda, Polonia y Marruecos. Es decir, es darle un poco más de dimensión y un poco más de variedad a las rutas que operamos en la actualidad desde Reus y hacer a Reus cada vez más accesible desde cualquier punto de Europa. A les 4 noves rutes s'hi ha de sumar les 2 ja anunciades que connectaran Reus amb Bristol, al sud-oest d'Anglaterra i Brussel·les. Aquesta darrera es posarà en marxa el 31 de març. Ryanair preveu assolir aquest 2009 la xifra d'1 milió de passatgers. El nombre de desocupats a la demarcació de Tarragona al quart trimestre ha pujat de 15.400 persones a 59.100, fet que suposa un increment del 35,24% segons les dades de l'enquesta de població activa de l'Institut Nacional d'Estadística. En termes interanuals, el nombre d'aturats ha passat dels 28.400 al quart trimestre del 2007 als 59.100 del 2008. Així, la taxa d'atur a la demarcació de Tarragona es va situar en el 13,73%. L'atur entre els homes es va situar en el 12%, 2 punts per sobre de la del tercer trimestre. En el cas femení, l'atur es va situar en el 15,36%, 5 punts per sobre de la del trimestre anterior. A Catalunya, l'atur ha pujat de 112.100 persones al quart trimestre de 2008 en relació amb el trimestre anterior. A Catalunya, l'atur ha pujat 112.100 persones, un increment del 32,62%. Espimsa no té la intenció de renegociar de moment el preu que els venedors del mercat han de pagar per les noves parades. El conseller d'Innovació, Universitats i Empreses, Josep Huguet, creu que la temporada de turisme d'hivern a Catalunya està encara amb xifres de rècord. Això es deu gràcies als factors climàtics que estan afavorint les zones de muntanya. Josep Francesc Ferrer ha pres possessió del càrrec de síndic de Greuges en un acte solemne que s'ha fet al Saló de Plens de l'Ajuntament. Ryanair anuncia la posada en marxa de 4 noves rutes que enllaçaran l'aeroport de Reus amb el Regne Unit, Polònia, Holanda i el Marroc. El Port de Tarragona congela les seves tarifes per aquest 2009 amb l'objectiu de no perdre competitivitat en l'actual context de crisi.